història que val la pena reviure i val la pena investigar una miqueta pel seu compte. Li deia que... aquest arbre i explica'm Vale, és que has vingut aquí no va ser. no, dic perquè a mi aquest realment m'ha deixat fascinada. L'arbre de primer relat, després de la història, de la guerra i tot, és molt maco, però aquest el complementa. Jo no sé si és un binomi. Per això dic això, explica'm aquest lligam i explica'm aquesta història perquè vull saber-ho. Bueno, aquest març, on va passar jo d'aquí que ve i tal, un dels masos era de la família del mar. Quan la noia era petita, amb el seu pare i el seu avi van plantar un pi.